L'estat espanyol, inicialment la monarquia hispànica, acumula una llarga història de negatives al diàleg. Lluny de recórrer a la negociació, cada cop que ha sorgit un conflicte en el si dels seus dominis, s'ha lliurat a la repressió. El cinquè precedent el trobem l'any 1842. L'economia espanyola estava en crisi pels efectes que havien produït dos conflictes llargs i mortífers, la Guerra Napoleònica i la Primera Guerra Carlina. Però, en canvi, la indústria catalana resistia bé. L'any 1842, la indústria catalana donava feina a 150.000 treballadors, un 20% de la població activa i un dels percentatges més alts d'Europa. En aquest context apareix la figura del general Baldomero Espartero, en aquell moment regent d'Espanya per la minoria d'edat de la reina Isabel II. Espartero estava molt compromès amb els bancs anglesos, que havien finançat l'estat espanyol tant per a comprar armes destinades a liquidar la rebel·lió carlina com per a reflotar l'economia de la postguerra. I aquests banquers el van forçar a dictar mesures lliurecanvistes, que envaïen de productes britànics els mercats espanyols i que, en canvi, perjudicaven notablement la indústria catalana. La indústria catalana del tèxtil, sobretot la del cotó, va entrar en crisi i es van començar a tancar fàbriques i a perdre's llocs de treball. Els industrials i els obrers catalans van demanar a Espartero derogar aquelles mesures i renegociar amb els creditors anglesos. Es van produir protestes, anomenades bullangues, als principals centres industrials del país, sobretot a Barcelona i a Reus. I la resposta d'Espartero seria la de bombardejar Barcelona, més de 1.000 bombes sobre la ciutat. Aquella resposta, lluny d'acabar amb el problema, l'accentuaria. Catalunya, el principal motor econòmic peninsular, patiria una forta recessió. Poc després, l'estat espanyol es declararia en fallida i els creditors anglesos es quedarien sense cobrar.